Quan Barcelona era un prat, ja Mirmanda era ciutat. Forts gegants l'han aixecada, que de pedra amb glavi tosc, quan els veien dintre el bosc, fins les roures tremolaven. L'aixecaren fent ensalms amb reblums de quatre palms, amb palets de quatre canes, entre el Segà i l'aigua moll, com la vila de Ripoll, entremig de dues aigües. Allí tinc el meu casal, tancadet amb un penyal, sota el casal hi ha una balma, de joiells d'argent i d'or, allí guardo un tresor com sos bonics, una garça. El millor que hi he trobat és eix espil encisat que enamora a qui s'hi aguaita, l'humànec sol que sosté aquest diamant serè val la corona d'Espanya. Muntanyes regalades són les del Canigó, elles tot l'any floreixen, primavera i tardor.